Crec que devíem un derbi de l'any passat i la veritat és que estàvem molt il·lusionats per poder enfrontar-nos al Tàrrega. Crec que avui el Balaguer ha sigut bastant superior des del meu punt de vista. Crec que hem tingut 3 ocasions molt clares de gol, que crec que inclús alguna, potser 4, i crec que, ja et dic, penso que hem sigut superiors. Ells han jugat d'una manera que ja ens esperàvem i crec que el nostre joc, l'únic que ens ha faltat és... Valoracions del partit, com us heu vist avui jugant a fora al camp de Balaguer? Bueno, sabíem que era un partit difícil, que era un partit dur, que era un partit complicat i que, bueno, que el Balaguer doncs, aquest any està molt fort. Penso que l'equip a la primera part ha aguantat bé, penso que han patit potser perquè han comès massa situacions, ha provocat massa situacions perquè el Balaguer saqués faltes i corners, amb la qual cosa ens creava perill, però realment de jugada crec que no hi ha hagut cap destacada. Crec que potser la millor ha estat una ocasió de David Vendrell quan acabava la primera part. A partir d'aquí crec que la segona part ha estat marcada per l'expulsió de Domi, crec que això s'ha condicionat. Crec que els primers minuts després el Tàrrega inclús ha tocat molt bé, inclús ha estat potser superior, però clar, després quan hem vist doncs, que teníem més a perdre la contra, hem pensat doncs, en posar-nos a darrere, defensar el resultat els darrers 10 minuts, i ha anat bé, i hem aconseguit un empat que, tal com ha anat el partit, el considerem positiu.